Can Gili Vell, o la Farinera de la Fama, va ser fundada per els germans Josep i Andreu Gili Guardiola a l'últim terç del segle XIX. La fàbrica estava integrada per un molí de gra, una torre de fabricació de farina, una xemeneia i diverses naus annexes dedicades a l'emmagatzematge del gra. El conjunt estava disposat a l'entorn d'un pati distribuïdor, tancat per un mur amb una porta d'entrada que donava al carrer Ciutat de Granada. L'edifici principal tenia una façana en el passatge Mas de Roda i constava de planta baixa i 4 plantes. Un segon edifici annex al primer constava de 2 plantes. La torre, de 6 plantes, estava construïda com tot el conjunt amb murs de maó estucats i acabada amb una teulada de 2 aigües. La xemeneia, situada molt a prop de la torre, era de maó. Els magatzems tancaven el recinte per als carrers Doctor Trueta i Roc Boronat. El pati distribuïdor era molt característic i s'hi accedia a partir d'una gran porta. Estava empedrat amb llambordes i gaudia de l'ombra d'uns immensos plataners i d'una alzina que encara existeix. El conjunt va viure diverses remodelacions i el 2009 es va estrenar com a edifici d'oficines i residencial amb 56 lofts.